Bé, hola a tots. Avui venim a parlar de calçat, venim a parlar de sabates i venim a parlar concretament de sabates fetes amb Gore. Quina és la idea? La idea és parlar-vos de que els estàndards de qualitat que exigeix Gore a l'hora de fabricar sabates, siguin fetes amb sintètics o siguin fetes amb cuirs, són molt i molt alts. Per tant, entrem en matèria. Apartem totes aquestes sabates, que són sabates molt diverses, que jo les he posat aquí sobre perquè us féssiu una miqueta la idea de que el Gore el podeu trobar amb calçat amb 1000 tipus de sabates diferents i que la meva intenció és que hi hagin coses com les diferents membranes de Gore-Tex que us comencin a sonar perquè a l'hora d'escollir quina és la sabata de Gore-Tex que vosaltres vulgueu, doncs tingueu clar què és el que necessiteu. La primera cosa que us vull parlar és que dins de cada sabata hi ha muntada la membrana de Gore-Tex, però que no totes les membranes de Gore-Tex que es munten dins de les sabates són iguals. La primera particularitat, doncs, per exemple, podeu trobar una membrana que es diu Extended, que és aquest tipus de membrana. Jo la tinc desmuntada, com podeu veure, és una mena de flis que tindria contacte amb el nostre peu, amb el nostre mitjó, amb la membrana de Gore-Tex i una petita peça textil que la defensaria, que és tremendament fina. L'Extended té la particularitat de ser molt transpirable, per tant, molt apta per aplicar a sabates que poden anar des del trail running fins a l'ús en climes on el fred no és un problema. Què més? Una altra membrana que podeu trobar es diu Performance. La Performance probablement és la família de membranes de Gore aplicades al calçat, que en el nostre país en podeu trobar amb un número major de sabates. Per què? Doncs perquè és una membrana que ens dona un punt de confort des del punt de vista tèrmic, que ens dona una impermeabilitat molt alta, que ens dona una transpirabilitat força interessant, més baixa que en aquest sentit, però força interessant, i aplicable a sabates d'approach, sabates de trekking i un llarg, etc., per a ús a muntanya, d'acord? Per tant, la Performance seria, a la meva manera d'entendre, la més polivalent. I després tenim la Insulate. La Insulate, doncs ja ho veieu, tenim una peça feta en polièster crepat, superampla, supergruixuda, que retingui molt aire calent, amb una espuma que són espumes que són obertes. Aquestes espumes deixen passar el vapor d'aigua i, òbviament, aquí muntem la membrana i la nostra protecció de membrana. D'acord? Aquesta seria únicament utilitzable amb aquelles botes d'alpinisme i per als llocs més freds. Dins de totes les sabates de Gore, dins de totes sense excepció, hi trobeu amb alguna d'aquestes membranes un mitjó fet amb Gore com aquest. Però és això el que esteu comprant? No, el que esteu comprant és això i moltes coses més. I això és lo important. Víctor, passa'm l'aigua. Aquí tenim aigua calenta, ja ho veieu, la posarem dins d'aquest got. La poso aquí dintre, l'omplo bé, sisplau. Gràcies. I aquí que tenim aigua calenta amb vapor, i aquí tenim, com podeu veure, una pila de materials diferents que ens ajuden a fer-nos una idea de quina és la transpirabilitat. Jo, per exemple, si agafo, aviam si trobo un metacrilat plàstic, que hauria de tindre per aquí. On està? M'ha caigut a terra. Molt bé. Aquí el tenim, Un cuir com aquest ha de tindre les característiques de deixar passar el vapor d'aigua. Què fem? El posem al damunt d'aquest got, que hi ha vapor d'aigua, i posem això que, com podeu veure, està net, el posem aquí dintre i automàticament es veu la transpirabilitat. Per exemple, hi posem això que és un Primaloft, hi posem això, anem a veure com transpira. Increïble, deixa passar el vapor d'aigua. Podem posar aquesta membrana de Gore, va, anem a veure com va. Això. Automàticament aquesta membrana de Gore deixa passar el vapor d'aigua, com podeu veure clarament, espero que es pugui veure a la càmera, i així és un llarg etcètera de materials. Per tant, el que us vull explicar és que quan compreu
quan porteu una sabata amb Gore-Tex, en realitat no esteu comprant només un mitjó de Gore-Tex, sinó que esteu comprant una sabata que tota la seva construcció, que pot anar des dels cordons, el fil que s'utilitza, la cordura, el cuir, les coles, els reforços, les gomes, tot fa que aquella sabata sigui la sabata òptima des del punt de vista de durabilitat per la qualitat dels seus materials, de transpirabilitat perquè tots els materials reuneixen uns requeriments homologats per la marca Gore perquè donguin la transpirabilitat idònea i, òbviament, una membrana de Gore-Tex que dona uns estàndards de qualitat amb impermeabilitat i transpirabilitat molt altes. Poca cosa més, espero que us quedi clar que comprar una sabata de Gore és comprar la garantia d'una sabata que reuneix tots uns requeriments que ens dona garanties de confort. Així de simple, d'acord? Vinga, continuem parlant i si teniu qualsevol pregunta, doncs ja ho sabeu, ens responeu. Fins una altra.